Gràcies. Bé, els socialistes en aquest tema concret d'educació, cultura i patrimoni sempre tenim demostrada experiència en això d'estar insistint sempre en aquests temes. De fet, així en el poble, el poquet temps que hem estat governant, ampliarem l'escola d'adults, crearem els Premis Teodor Llorente, farem el camp de xerp artificial, el trinquet, les trobades d'escoles en valencià, l'escola infantil municipal, duplicarem les ajudes en matèria escolar. Vull dir que la nostra preocupació sempre està patent des de l'oposició i des del govern. Però, com ja he anomenat abans, tenim la proposta de fer un pla de promoció local i també té que veure la cultura i l'educació en aquest tema, al igual que en les infraestructures. Entenem que si la gent de visca on visca acudix al poble, als comerços, a la restauració, que pràcticament no hi ha restaurants, només són bars de cafè, la gent ella per si mateixa acudirà i això també podrà proporcionar llocs de treball. És per això que volem promocionar la cultura a nivell de tota la població, a totes les edats, i tenim una sèrie de propostes concretes que vaig a enumerar. Proposem crear una setmana de la ceba, perquè és per lo que se mos coneix, i aquesta setmana tindria diversos events. Un certamen gastronòmic, una ruta de la tapa específica, recuperar el ceba rock en el tema de la música, unes jornades d'història de la ceba. Per al tema dels comerciants, efectivament, els aparcaments estan molt bé, però creiem que caldria estudiar si en altre lloc caldria fer-ne un altre. Proposaríem el donar-los un lloc en el mercat municipal per promocionar les seues ofertes cada setmana, que promogueren comerços les ofertes que tenen al llarg de la setmana. També, en vegada de Nadal, l'Ajuntament, per exemple, donar la caixa típica de Nadal, en la botelleta i el torronet, podien fer un tíquet en el que els jubilats pogueren gastar aquesta quantitat en els comerços locals. Això també promocionaria i donaria clientela als comerços. Després, en el tema ja de festes, proposem crear una programació de festes conjunta amb les urbanitzacions perquè no se solapen, sobretot a l'estiu, i reprendre altra vegada una setmana cultural en estiu que siga atractiva i que els joves i la població en general no se'n vagin fora. Respecte als joves, en concret, proposem un programa d'entrevistes en Telepobla, proposem la creació de Radio Pobla, la gestió del llar jove que siga pública de nou, que baixi preus. Proposem un concurs de curtmetratges, de talents, n'hi ha que aprofitar els coneixements de la nostra joventut i bé, cinema en valencià, cinema d'estiu, un programa d'ensenyament en valencià en la televisió local. N'hi ha moltes idees que se podien dur a terme.